Bé, així tenen vostès un llibre que pot ser el semblant estrany, però que aporta a la tradició popular valenciana una sèrie de testimonis que són molt interessants. Per exemple, saben vostès el que és un mamó? Bé, doncs era un senyor o una senyora, que també podia ser-ho, que es dedicava doncs, a alleugerar els mals de les dones parteres quan els pits no es pujava la llet o els en pujava massa. També és un insult, però pensen vostès que a tots els pobles n'hi havia algú que es dedicava a això. A banda d'aquest cas, que és una mica estrany, també parla sobre les bruixes que jo vaig conèixer al llarg de la meva vida, sobretot quan jo era un xiquet, i que en algun moment me van curar d'algun mal. Bé, són coses estranyes, com per exemple els astròlegs que tracten dels astres, com per exemple els bisbes que se dediquen a fer estudis de sociologia sobre bruixeria, com per exemple uns altres bisbes que persegueixen els capellans que venien l'ànima al dimoni, com per exemple també aquell abat de Benifassà que va vendre l'ànima al dimoni a canvi de que li fes un camí des de Tortosa fins al monestir. No ho va aconseguir, però els dimonis se van refugiar en la seva cadira, on encara estan, i vostès al llibre trobaran notícies sobre la cadira, on està, a quin poble, etcètera.